Quan hi ha previsió de tempestes estallancs, la carretera es converteix en la principal preocupació i els temors d'esllavissades s'han complert. Avui els operaris encara hi fan feina després de retirar les pedres que hi varen envair novament a la carretera. Al municipi es demanen solucions definitives. El pas de l'estiu no ha bastat per aixugar la terra argilosa d'aquest tram de carretera a la Serra de Tramuntana. No s'ha hagut d'esperar molt per tornar a veure la carretera d'Andratx a Estellencs, tallada per despreniments, ha estat després de les primeres grans pluges. De les pedres de més de 2 metres d'alçada que caigueren ahir, avui només en queda aquest caramull d'enderrocs que tanca al darrere. Les feines per restablir la normalitat a la carretera encara continuen. L'empresa concessionària es dedicava avui a tapar els clots que han deixat les roques sobre l'asfalt. I les feines continuaran a la muntanya per assegurar que no quedi cap pedra en equilibri precari i retirar els pins que han quedat malmesos. El Bala d'Estellencs ha tornat avui a l'esllavissada. Demana una màquina permanent en vista a l'hivern per poder retirar les pedres que previsiblement cauran. Cada vegada que tenim aquest temps, que plou un dia seguit, ja puc assegurar que sempre hi ha una cosa sola, són roques o són pins. I si llavors li afegim el vent, aquí hi ha el matemàtic. El problema és assegurat. El problema és assegurat. I la gent encara està preocupada. Jo estic bastant preocupat, molt preocupat. De fet, és que jo me vull venir. Les demandes no s'acaben aquí. També reclama que comencin les feines del Departament de Carreteres del Consell de Mallorca, pressupostades en 11 milions d'euros i que es dediquin a una solució al problema de les esllavissades. I precisament la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, ha defensat l'actuació del Departament de Carreteres davant aquesta nova esllavissada. Segons la institució insular, la carretera no va estar oficialment tallada en cap moment i els cotxes hi van poder circular en poques hores amb la instal·lació d'un pas alternatiu. Un dia de festa, ahir vespre, varen quedar totalment retirats les pedres que hi havia damunt la carretera. En aquest moment ja està reoberta aquesta carretera amb un pas i s'estan acabant les obres de reasfaltat i, en definitiva, no hi ha hagut tampoc unes situacions massa catastròfiques com s'hi ha passat en altres moments.